Els anem a parlar d'aigua, entre altres coses. La pluja ha sigut protagonista a les nostres comarques, però d'unes altres aigües els parlarem, de les aigües residuals del municipi de Guadassuar i de l'aigua potable que abasteix a este municipi i a l'Alcúdia. Ho fem tot seguit, abans coneguem els titulars en el nostre sumari. Un cap de setmana carregat de notícies el que hem atravessat. El món polític ha sigut protagonista estos dies. A nivell provincial, Joan Romero es va convertir ahir en el nou secretari general del PSPB-PSOE. A nivell comarcal, el Partit Popular i el grup de l'alcalde d'Alzira, Alfredo Garés, continuen enfrontats. Tractarem més àmpliament aquestes notícies en l'informatiu que ja comencem. Coneguem abans els titulars. Amb l'Església hem topat. Eixa coneguda expressió es deixa sentir estos dies a Alzira després del problema existent en l'ermita de Lluc. Mentrestant, a Alberic, el seu alcalde ja s'ha mobilitzat per evitar un cas de les mateixes característiques en l'ermita de Santa Bàrbara. Amb aquestes notícies començarem la informació que els hem preparat avui. Coneguem abans el sumari. El conseller d'Obres Públiques, Urbanisme i Transport, Luis Fernando Cartagena, i el president de la Diputació, Manuel Tarancón, han inaugurat este migdia la nova estació depuradora d'aigües residuals de Guadassuar. Un gran nombre de personalitats han assistit a l'acte acompanyant el conseller, que a més ha rebut la insígnia d'or del municipi. I veient les barbes del veí tallar, l'Ajuntament d'Alberic inscriurà en el registre de la propietat l'ermita de Santa Bàrbara com a bé de titularitat municipal. El consistori farà això com a mesura preventiva després de veure el que li ha passat al temple del Lluc d'Alzira. Han començat les obres per a la construcció del que serà l'Hospital Comarcal de la Ribera. Les obres iniciades pels treballadors de les empreses Dragados i Lubasa ocuparan una parcel·la que supera els 40.000 metres quadrats. La Diputació de València va participar ahir en el Congrés Mundial de Carreteres que s'està celebrant al Canadà. L'enginyer director de l'àrea de carreteres de la Diputació, Francisco Selma, ha basat la seva exposició en els treballs de rehabilitació, restauració i ampliació realitzats en els diferents ponts de la província. Tornem a les notícies de les nostres comarques i anem a girar els temes informatius. Parlem a continuació dels esports amb el nostre company Pasqual Garcia. Continua el ball de fitxatges al món del futbol. L'actualitat esportiva no té vacances i el nostre company Pasqual Garcia està així per informar-nos d'esta matèria, els esports. Una cita important per als amants de la cançó. Tampoc està tan lluny d'Ènia per acostar-se i, a més, els cantautors que es donaran cita mereixen la pena. De totes formes, una altra cita tenen amb nosaltres. Serà així en esta pantalla demà aproximadament a la mateixa hora que avui. Els contarem més notícies. Fins demà, bona nit. Fins així l'actualitat que ens ha deparat la jornada. Demà els esperem de nou per contar-los tota la informació que es produïsca en les nostres comarques. Els deixem ara amb la informació meteorològica. Fins demà, que ho passen bé.